Fa molt i molt de temps, el poble de Montblanc era devastat per un monstre ferotge i terrible que podia caminar, volar i nedar i tenia un alè tan pudent que des de molt lluny amb les seves alenades esbrinava l'aire. Preocupats per la situació, els habitants de Montblanc van pensar en donar al drac cada dia de menjar a una persona. Els vilatans van decidir sortejar cada dia qui seria la persona que aniria a parar a l'estómac del drac. Però és aquí que un dia la sort feu que li toqués a la filla del rei, la princesa, que es deia Berta? No. Gina? No. Íria? De fet, no ho sabem. No ho sabem perquè ningú mai ens ho ha dit. Però segur que sí que sabeu que era molt maca, que era molt elegant, que tenia un cabell llarg, ros i preciós. Doncs no. He de dir que no totes les princeses tenen el cabell llarg, ni totes són roses. No és cert. Podríem dir que totes són boniques, això sí, però no com tu et penses, no com ho has vist a les pel·lícules, perquè suposo que és allà on ho has vist. Que les princeses són roses i boniques i tenen el cabell molt llarg i sedós i duen vestits de gasa. Sí que és veritat que són boniques, però no com tu et penses. No són fràgils i volàtils. Algunes tenen una bellesa rara i inquietant. Per això no podem deixar de mirar-les i ens arrosseguen amb una força més obscura encara, com l'aigua negra del riu. Algunes tenen una bellesa terrible que xucla l'ànima i la buida, i no totes són roses ni tenen el cabell llarg. Però sobretot, no totes tenen un príncep. Per ser princesa no cal que hi hagi un príncep. Tampoc, no totes les princeses duen sabates de taló. De fet, fan molt de mal. I les princeses que coneixes no són com et penses, torno a dir que algunes agafen l'espasa quan cal i van a cavall i viuen en palaus invisibles i defensen regnes que no són de cap rei pare, perquè són d'elles mateixes. I si cal, tallen caps. No te'ls creguis quan et diuen que són fines i que no poden dormir si hi ha un pèsol sota no sé quants matalassos, perquè menteixen. També menteixen quan et diuen que les bruixes les enveien i per això les fan dormir durant 100 anys fins que arriba un príncep que les salva amb un petó. T'asseguro que no necessiten que ningú vingui a salvar-les, i menys amb un petó, saps? I per si no ho sabies, les bruixes i les fades s'estimen, i això segur que no t'ho han explicat. No te'ls creguis quan et diuen que les princeses tenen el cabell llarg i ros i la pell fina com pa d'àngel. Algunes tenen el cabell curt i rabiosament negre i van a cavall o en bicicleta i es fan costres als genolls i s'espastifen les mans i els peus. També neden despullades en l'aigua gelada del riu i després s'eixuguen al sol com llangardaixos i fan molt de soroll quan riuen. Tornen a casa pel camí del bosc amb els peus descalços i l'olor de la terra adherida per sempre a la pell. Els cabells com boges. Tornen a casa amb gana de jove i mengen molt. I res, ni ningú, mai, els pren la vida. I ara que t'he dit tot això, ja saps com es podria dir la princesa, no? Com tu, com jo i com totes nosaltres. Perquè totes som princeses.